és més clar, perquè el nivell ha baixat força de 113, pràcticament, que tenien la setmana passada, i estem a 80. I són uns nivells força més baixos que els que tenim de grip, que estem encara en 300. És a dir, la grip encara aguanta una miqueta millor, la Covid va més ràpid de baixada, per dir-ho així? Sí, sí. Aquests dies, clar, hem parlat moltíssim de malalties respiratòries, de com s'han tensionat els centres de salut. Fins a quin punt ens hem quedat a prop o lluny del col·lapse, del temut col·lapse del sistema sanitari? Doncs, a veure, cada any en els mesos més freds, entre gener i març, tot el sistema sanitari es posa la seva màxima activitat. Jo crec que hem estat aquesta màxima activitat i està relacionat amb tots aquests virus. Hem tingut una temporada de grip que ha estat similar a la que teníem prepandèmica, una temporada forta prepandèmica, però abans de la pandèmia havien arribat fins a 400 casos. Aquesta vegada no hem arribat a 400 casos per 100.000 habitants, sinó que han estat entre 160 i pico. Però a això se suma el fet que tenim aquest virus que va començar en el 2020, el SARS-CoV-2, i que ha vingut una mica per quedar-se. Per tant, aquests 360 casos per 100.000 de grip es van sumar pràcticament 100 de SARS-CoV-2 i els altres virus, perquè s'ha parlat de sopa de virus i sí que realment en tot l'hivern sempre tenim altres virus circulants. Rinovirus, que és el del refredat, adenovirus, el virus incitial respiratori, que suposo que ara també m'ho comentaràs, o alguns dels altres. Per tant, el que hem tingut diferent és que a la sopa de virus habitual se li ha posat una miqueta aquest SARS-CoV-2, el de la Covid. Hem trobat l'ave crem nou dels virus, diguéssim. Sí. Després, clar, hem vist 4 hospitals catalans, com a mínim 4, que han reprogramat operacions en aquest marc de estem tensionats, les que no siguin urgents. Ens hem d'acostumar a aquestes coses? O hi ha alguna mesura que es pugui prendre sabent que cada hivern, com ens deia vostè ara, tindrem aquesta sopa de virus i, per tant, aquesta tensió del sistema sanitari? Doncs aquest no és un tema de salut pública i llavors entra només de refiló. Jo crec que vull dir que cada vegada s'intenta al màxim ajustar els recursos a aquests pics que tenim durant l'any. Es fa un esforç. S'han posat 37,5 milions d'euros per a reforçar el sistema sanitari. Sempre és difícil saber si serà una temporada forta o no. Sempre ho diem, cada vegada que parlem de grip, que ens demaneu sempre en el mes d'octubre com serà aquesta temporada de la grip. Doncs no ho sabem. És molt imprevisible, no, la grip? És molt imprevisible perquè va variant, el virus va variant. Llavors, doncs, cada 3, 4, 5 temporades tenim una forta. Van tenir aquesta del 2018, van tenir una molt forta també en el 2005. Entremig han tingut temporades més fluixes. I, de fet, les 2 temporades principals o primeres de la Covid pràcticament no va circular la grip. Va desaparèixer gairebé. Van desaparèixer tota la resta de virus. Estava tot ocupat per el SARS-CoV-2. I llavors ens va deixar una mica més susceptibles a tothom enfront a aquests virus habituals. I, entre altres coses, potser per això hem tingut una temporada forta aquest any. Sobre això hi ha una percepció, jo crec que és percepció, però li vull preguntar si hi ha cap base científica. Parles amb molta gent que et diu: porto amb mocs ja des de fa setmanes, la tos no em marxa des de no sé quan. Estan durant més els refredats, les grips, totes les malalties allò respiratòries? Doncs moltes vegades les malalties respiratòries donen una fase aguda, que és aquesta fase que per la grip és pràcticament 2-3 dies de febre alta, d'aquest trencament, aquella sensació de cansament, de que necessites llit, de que tens que ser cuidat i cuidada, i després ja te vas recuperant progressivament. Però sí que és cert que la tos, que no la dona només la grip, sinó que, per exemple, la dona la Covid d'una manera també molt clara, o alguns altres tipus de refredats que tenen més focus en aquestes parts del sistema respiratori, aquesta tos a vegades dura setmanes i és molt pesada. I això és habitual, No és d'aquest any que ens duri més? No, moltes vegades ens diuen és que porto 2-3 setmanes, i és aquesta mucositat una miqueta per darrere, que és pesada i que per la nit, sobretot, és tan molesta, que necessiten 2 o 3 coixins per estar una miqueta més incorporats, perquè si no tenim aquesta sensació de que no pararem de tossir. No, és habitual.
És habitual. El que sí que han detectat aquest any són més pneumònies de les esperables. Saben per què, això? Sí, les hem detectat i jo crec que les detectem millor perquè ara tenim un sistema d'informació epidemiològic molt millor, el CIVIC. És aquest sistema que vam posar a partir de la pandèmia i és un sistema que ens permet seguir fins a 20 virus respiratoris diferents, però a més hem posat altres coses que estan relacionades. Hem posat, per exemple, el que dius, les pneumonies. Llavors veiem que estan més altes, les hem estudiat i hem vist que en part estan relacionades amb micoplasma, que és Què és això? un altre microorganisme, és un tipus de bacteri, i aquest micoplasma és un causant de pneumonies habitual, i també cada X anys fa una temporada més alta. I aquest any tenim aquesta temporada més alta. Però són pneumonies que normalment podem atendre a domicili i no tenen una complicació rellevant per sobre de lo habitual de les pneumonies. I amb la vacunació què ha passat? Per què ens hem relaxat aquest any? Doncs jo crec que hi ha diversos factors. Un factor és el fet de que en la pandèmia ens hem posat moltes dosis. Tu ets molt jove, però els que ja tenim més de 60 anys anem per la cinquena dosis de Covid i també ens posem cada any la vacuna de la grip. Hi ha una sensació de la Covid ja estic vacunat. No, és que de la Covid la vacuna que posem aquest any és diferent de la de l'any passat. És una vacuna que li passa una miqueta com la grip. S'ha adaptat als virus circulants al voltant de l'estiu. Per tant, té aquesta variant Omicron que circulava aquest any, que és la XBB 1.5, i llavors és una vacuna que protegeix molt bé, sobretot enfront a hospitalitzacions, que és el que sempre hem dit, les vacunes són molt bones per hospitalitzacions, per UCIs, per evitar morts, i en relació a aquesta variant nova que tenim ara, que és la JN1. Llavors, la vacuna aquesta fatiga una miqueta de vacunar-nos una mica tantes vegades, que no estem tan acostumats quan som grans. El fet de que potser no tenim tanta por a la Covid. Ja no estem veient els casos, aquells primers, que la gent tenia que estar en el llit cap a baix. Sí, que no podia ni respirar. Que no podia ni respirar, que necessitaven els respiradors, que els estaven buscant per tots els costats. Ara el que veiem és que quan la gent té la Covid, el mateix que quan té una grip, el que passa és que si té un problema de salut de base, o si és una persona gran, se desestabilitza. Necessita hospitalització, en ocasió necessita UCI, però és sobretot per la desestabilització de la seva malaltia de base. Hi ha moltes persones que, malgrat tinguem una edat, ens consideren joves, ens considerem sanes, fent cada dia, estem tot el dia sense parar, i potser no li donem aquest valor, aquesta prevenció lligada a les vacunes. Creiem que tots aquests factors, perquè nosaltres hem fet campanyes, hem fet guies tècniques, hem fet rodes de premsa, van anar a la residència Feixa Llarga, com cada any a començar vacunant la senyora Josefa Pérez, que ja tothom jo crec que la coneix. La primera vacunada. Les 5 dosis sempre hem començat en ella. I en el mateix lloc vam fer nota de premsa, roda de premsa. Hem enviat 2 milions de SMS personalitzats a cada persona que ja portaven, quan ja portaven 3 setmanes vacunant, els que no s'havien vacunat, un SMS personalitzat dient: Carmen, te toca vacunar. Guanyaràs si et vacunes. I ho tens fàcil, ho tens en el centre de salut i en alguns punts poblacionals que també van habilitar. Però, a veure, encara hi ha temps, perquè malgrat hem passat el pic, encara ens queden setmanes. I l'any passat van tenir un doble pic per grip. Va ser una cosa rara. I això pot passar. Això pot passar, perquè ara hem tingut, sobretot, d'aquesta grip que diem grip A, de la grip que va venir en el 2009, que era una evolució d'altres formes de grip A, perquè sempre tenim grip A, H1N1, d'aquesta que diem. Hem tingut una mica d'una altra que es diu H3N2, que afecta sobretot més a les persones grans, però l'any passat van tenir, després de 6 setmanes, una segona onada que era grip B. La nostra vacuna protegeix enfront a 4 tipus. 2 de A, una H1N1, una H3N2 i 2 de B, una que es diu llinatge Yamagata i una que es diu llinatge Victòria. Quina capacitat de retenir tot això, Sí, em dedico a això. Clar. Sí, i vull dir, la veritat és que tot això fa que en realitat tenim la millor protecció, tenim la sort de viure en un país
qui ho pot pagar, qui ho pot posar, que té centres d'atenció primària, que té centres sanitaris que han posat més de 2.300.000 dosis de vacunes i per tant, aprofitem-ho. I ara em deia, és que és útil fins i tot ara que sembla que la pitjor part, confiem, ha passat, fins i tot ara, vagis-se'n vacunar. Exacte, fins i tot ara, perquè nosaltres vam començar en octubre per tenir la protecció màxima durant tota la temporada hivernal, que ens agafés i que tinguessin la major protecció. Però portem pujant en grip des al voltant del 6 de novembre. Va començar a pujar la grip d'una manera paulatina i ho veiem molt bé en aquest sistema de vigilància que us diem, en el CIVIC. Després, quan va començar a pujar realment? Al voltant del pont de desembre. Allí és quan comença la onada real. Llavors, unes 4 setmanes de pujada, aquestes setmanes que estem en pic, i ara baixarà. I baixarà segurament d'una manera simètrica. Per tant, encara ens queden setmanes de que circuli el virus. I encara val la pena vacunar-se, tant de la grip com de la Covid. I sabem com ha ajudat la mascareta en aquesta baixada, aquesta mascareta obligatòria als centres sanitaris? Doncs són mesures que contribueixen i que s'ha estudiat i que es va estudiar arran també de la pandèmia, que és quan es fan més estudis sobre aquest tema, i són mesures que conjuntament amb les que dèieu a l'inici d'aquesta intervenció, en rentar-nos les mans, en ventilar, en quedar-nos a casa si tenim símptomes, tot això són mesures que ajuden a que realment el pic baixi i els contagis baixin. Per tant, són mesures que són molt rellevants. Inicialment es va dir això serà per uns 15 dies, ara falten pocs dies ja perquè es compleixi la data, es prorrogarà o...? Doncs ho acabarem de veure. Nosaltres vam fer la resolució, al mateix temps, al cap d'un parell de dies, el Ministeri també va fer aquesta declaració d'accions coordinades per demanar que totes les comunitats ho fessin. Demà tenim reunió al Ministeri, suposem que es parlarà i mirarem, l'intentarem aplicar el mínim necessari, però la veritat és que estem aplicant-lo en l'entorn de més necessitat, perquè en el centre de salut i en l'hospital es junten les persones que van a consultar per símptomes respiratoris, conjuntament a les persones que van per altres temes de salut, però que són les persones normalment o més grans o més vulnerables per temes de salut. Al mateix temps, els professionals sanitaris que estan rebent cada dia persones que tenen símptomes respiratoris, per tant, estan més a risc. Per això és una mesura molt proporcionada. Només l'hem posat en centres sanitaris i en centres d'atenció intermèdia i en aquest context i durant el període de màxima necessitat. I no hagués anat bé posar-la, em deia, al pont de desembre ja va començar a pujar la corba, dir, escolti'm, anem a prevenir, posem-la ja obligatòria a centres sanitaris, tenint en compte això que ara ens explicava vostè. La recomanació la tenim des de juliol i és una recomanació molt activa, és a dir, al voltant del mes de maig la OMS diu que ja no és una emergència de salut pública d'interès internacional, sinó que ja és una malaltia infecciosa que cal prestar atenció, que cal vacunar, però que ja no és tan canviant, no? Llavors, a partir de que deixa de ser aquesta fase més aguda, es fan unes recomanacions, primer a nivell estatal i nosaltres les adaptem a Catalunya, dient que la mascareta és molt recomanable en centres sanitaris, sobretot en urgències d'hospitals i de primària, quan tens símptomes, quan ets una persona vulnerable i això. Pensàvem que la recomanació, una recomanació molt activa, seria suficient. No ens agrada obligar si no és necessari. Llavors, per això només l'hem posat en aquest moment en què realment el pic estava sent molt alt i pensaven que necessitaven fer mesures una miqueta més intensives i proporcionades en aquest temps. Vostè, com a responsable de salut pública, també té entre les seves funcions la lluita contra el tabaquisme. A les últimes hores coneixíem una mesura del govern central, el tabac escalfat, que tindrà la mateixa regulació que les cigarretes tradicionals. Anem a explicar una miqueta als oients què vol dir això, què hauran d'advertir que són perjudicials per la salut, bàsicament, no? Seria, Gisela? Exacte, és a dir, hauran de portar, per exemple, les fotografies que veiem en els
els paquets de tabac i que alerten dels efectes de fumar. El govern ho ha aprovat a través d'un decret que entrarà en vigor d'aquí a 3 mesos i que el que fa en realitat és aplicar una directiva europea que portem un any de retard en aplicar. Queden a més prohibits els aromes. Ara algú a casa pot pensar, però estem parlant dels vapejadors, de què parlem exactament? Què és això del tabac escalfat, no? Sí. Doncs mira, ens hem d'imaginar mitja cigarreta, més estreta de l'habitual. Aquesta mitja cigarreta es col·loca dins d'un dispositiu electrònic de la mida d'un dit, que tot plegat acaba sent similar al tamany d'un puro, i aquest dispositiu electrònic el que fa és escalfar el tabac a altes temperatures. No fa combustió, ni fum ni cendra. La nova normativa, com bé apuntaves, no afecta als vapejadors, i és per això que els metges no estan del tot satisfets, perquè també adverteixen que els vapejadors poden tenir efectes nocius sobre la salut. Hem parlat amb la principal comercialitzadora de tabac. Exacte. I ells el que diuen és que la seva màxima és complir la legislació i que ja esperaven aquesta mesura, una actitud que contrasta amb la dels estanquers. Asseguren que això els ha agafat per sorpresa i auguren pèrdues. De fet, li explicava a la nostra companya Marina Segura en Juan Carlos, que és un estanquer de Barcelona. La gent fumadora va al que n'hi ha. Si no és fer un costat, serà per l'altre. Doncs el que sentíem, que si no fumen una cosa acabaran fumant una altra. El temor ara dels estanquers també és que la mesura acabi afectant els vàpers perquè el seu consum havia pujat molt. De fet, s'està estudiant el tema dels vàpers. Doctora, és una bona mesura o es queda molt curta encara? Bueno, és una mesura que es queda curta encara. I llavors, a veure, aquests productes d'escalfament de tabac claríssimament tenien tabac, per tant, tenien que haver estat regulats prèviament i, bueno, jo crec que va en la línia i que esperem que es continuï avançant. I llavors, jo crec que està bé que s'hagin regulat, està bé el tema de los aromes també són molt importants. Perquè és una via d'entrada, no, suposo? És una via d'entrada i esperem que es continuï regulant a nivell estatal, perquè tota aquesta regulació s'ha de fer a nivell estatal. Sí, perquè jo recordava, per exemple, aquí es va parlar de prohibir el tabac a les terrasses, als cotxes, a partir de la llei de salut pública. Això ja fa anys que es va arrossegant, tant per part del Ministeri com de la Conselleria. Sembla que no s'acaba de materialitzar mai. Això anirem avançant i anirem mirant i són coses que estem estudiant i que estem treballant. Deixi'm preguntar-la encara sobre vacunes, perquè recentment coneixem una informació que ens va sorprendre. Investigadors de la Mútua de Terrassa van comprovar que s'havia reduït a la meitat els casos de celiaquia en infants i la sospita és que això era un efecte secundari d'una vacuna del que es diu rotavirus. Això acostuma a passar de dir hem vacunat per prevenir una malaltia i de cop i volta, pum, efecte positiu pel que fa a un altre? Doncs no tant en vacunes, però en molts fàrmacs. Per exemple, ara que parlaven de tabac, un fàrmac que s'ha utilitzat molt per deixar de fumar, que és el bupropió, té un nom comercial que no direm, però aquest fàrmac, per exemple, va sortir com un fàrmac per la depressió en persones grans, principalment. I es va veure en el seguiment de l'estudi, era una de les coses que miraven, que controlaven per si la gent fumava o no, que la gent deixava de fumar molt més fàcilment. I a partir d'allí s'aplica a l'hora de deixar de fumar. I llavors, bueno, són efectes. El rotavirus és un virus intestinal que provoca diarrea, que altera el sistema digestiu i, per tant, ja podia ser que una de les coses que controlessin els autors d'aquest estudi fossin quines influències tindria sobre el sistema digestiu. Llavors, bueno, la vacuna del rotavirus és una bona vacuna, és una vacuna que no està inclosa en el sistema de finançament públic per ara, però és una vacuna que ja té una trajectòria d'anys. I seria bo introduir-la en aquest sistema gratuït? És una cosa que s'està estudiant a nivell estatal. És una vacuna per una... Quan nosaltres estudiem vacunes, a l'hora d'introduir-lo, s'estudia primer a nivell estatal i després també estudiem a nivell autonòmic perquè és una competència autonòmica. Sempre se miren uns factors que ja estan predefinits. La magnitud del problema, que és a dir, a quanta gent afecta i lo greu que és. Després, l'efectivitat de la vacuna, la seguretat de la vacuna, el cost-efectivitat de la mesura, perquè si tu dediques uns milions a aquest tema no l'estàs dedicant a altres coses, i després aspectes ètics. En el cas del rotavirus i les diarrees causades per rotavirus són freqüents
però en el nostre sistema de vida i en el nostre sistema sanitari no són tan greus. No és una vacuna per a una meningitis, no és una vacuna per a la bronquiolitis i tots aquests temes. Per això, per exemple, aquest any he fet aquest gran esforç d'implantar els anticossos contra la bronquiolitis. Això ha costat 14 milions d'euros i els hem prioritzat. Això per al pressupost de salut pública és moltíssim, moltíssim. Però ha valgut la pena, al final? Ha valgut la pena. Hem baixat moltíssim les urgències, hem baixat moltíssim els ingressos, hem baixat moltíssim tota l'activitat de pediatria relacionada amb aquest tema que s'ha pogut dedicar als altres temes i hem baixat sobretot moltíssim el patiment dels infants i de les famílies. Clar, és que a vegades és un win-win. Per una banda, salut, patiment, el que deia vostè, per una altra, fins i tot econòmic, de dir, si hi ha menys ingressos també és un estalvi això a la llarga. Sí, de fet, nosaltres havíem estimat que l'any passat ens havien costat les bronquiolitis al voltant de 8 milions, per tant, implantar una mesura que són 14 milions, que no són només 14 milions, perquè també és l'activitat d'infermeria, l'activitat de tot, és més que això, però al final estàs evitant també tota aquesta càrrega de patiment i de tot això que és molt rellevant. Ho posava per dir, un gran esforç, malaltia freqüent i greu. Llavors, no només és que sigui freqüent, és que la gravetat també compta. Clar, que no és el cas d'aquestes diarrees a priori, tot i que s'estigui estudiant. A priori, s'està estudiant. Deixi'm preguntar-li també per les malalties de transmissió sexual, perquè fa molt temps que es fan crides d'atenció, que s'estan relaxant els joves, sobretot amb l'ús del preservatiu, no només els joves, però especialment. Estem millorant en això? S'ha notat algun punt d'inflexió o seguim on érem? Seguim augmentant i s'està estudiant i s'està treballant molt en intentar reduir aquestes per clamídia, per gonococ, per altres factors. Llavors, jo crec que és un dels grans reptes i de les grans temes en els que tenim que seguir avançant d'una manera conjunta, però s'estan posant els esforços per fer-lo d'una manera coordinada. Aquí influeixen molt tot el sistema assistencial, l'atenció primària, els ASIRS, les unitats especialitzades, tots i totes treballen conjuntament i nosaltres a través de Salut Pública mirant i monitorant les dades, i una part de lo que tenim és que ara les registrem molt més i tenim un sistema molt més preparat i per tant encara estem recollint també aquesta millora del registre d'aquestes malalties, però sí, ens preocupa. I hi ha alguna mesura, perquè em deia la coordinació, però al final alguna mesura estrella que pugui ajudar a revertir-ho? Penso jo que sé, gratuïtat dels preservatius als instituts, universitats, no ho sé. Nosaltres comprem cada any quasi, jo crec que 2 milions de preservatius que repartim moltes vegades entre les entitats que treballen en aquest tema. També tenim un programa màquina en què els tens a preu més baix i estava en universitats, estava en biblioteques, estava en altres llocs i fent tota aquesta distribució, ja dic, d'uns 2 milions de preservatius. És a dir, que això també s'està treballant per veure si això es pot ampliar una miqueta més i estem treballant totes les estratègies d'educació per la salut i de detecció precoç i de treball en els contactes i en tot això. Clar, important això que deia la doctora és multifactorial, és a dir, això ho podem abordar des de molts àmbits i, de fet, s'ha d'abordar des de molts àmbits, també des de l'educació, efectivament. Doncs, doctora Carmen Cabeza, secretària de Salut Pública de Catalunya, mil gràcies per ser aquí a Catalunya. I tant de bo que hem superat el pic i que els propers mesos, setmanes, siguin més tranquils. Gràcies. Ara són les